La importància que té tindre un moviment associatiu fort de la discapacitat per fer complir aquestes responsabilitats que els ajuntaments tenen. Crec que ara més que mai el que correspon i es necessita són lideratges forts, lideratges que siguin clars per aprofitar la crisi com una oportunitat per avançar cap a un altre model de creixement més sostenible, més competitiu, que permeti millorar els nivells de benestar de la societat. I crec que hem de seguir jugant un paper actiu i de motor dels nostres territoris per aconseguir ciutats i pobles cohesionats socialment i ecològicament. Hem de tenir en compte la realitat que tenim i hem de tenir en compte que qualsevol desenvolupament sostenible del nostre país i que ens ajudi a sortir de la crisi ha de tenir en compte la nostra realitat i ha de tenir en compte doncs, que qualsevol ciutadà, visqui on visqui del nostre territori, tingui les mateixes oportunitats i tingui les mateixes condicions d'accés a qualsevol servei. També tingui les mateixes condicions d'accés al treball. A tindre un treball digne i a l'ocupació. Jo crec que les pimes realment fan molta responsabilitat social i el problema és que no ho saben o no veuen el com posar-ho en valor. Per tant, jo us animo a que realment analitzeu el que feu perquè segur que feu molta responsabilitat social, però així com les grans corporacions les posen en valor, molts de les pimes no ho fem. Crec que neix una nova pime, la pime post-crisi, i que ara aquesta nova pime, una de les característiques que tindrà serà precisament la seva gestió socialment responsable. Penso que la pime que no s'ho hagi plantejat ho hauria de fer ja. Hi ha la possibilitat de desenvolupar un negoci creant valor amb els clients. O sigui, venent productes com ven tothom, però tinguem responsabilitat social amb els clients. Jo vaig crear una empresa per donar valor afegit als nostres clients i als nostres empleats. Com deia la Imma Estivill, totes les empreses petites fan responsabilitat social, però a vegades no l'escriuen, no la identifiquen o no la fomenten o no la venen. Moltes vegades l'excel·lència o l'èxit en aquests temes s'arriba quan integrem els temes de responsabilitat social com un eix més de l'activitat de la companyia. I l'educació, intentant ajudar a que l'educació del nostre país millori gràcies a les tecnologies de la informació i puguem reduir el fracàs escolar i els resultats acadèmics dels xavals. Alfabetització digital, en aquest sentit hem fet una aposta per una col·laboració amb una fundació, que és la Fundació Esplai, que ens ha donat bastanta, diguéssim, capil·laritat, que ens ha permès arribar a més de 80 ONGs de tot l'estat espanyol i en els darrers 3 anys donar formació a més de 250.000 persones, bàsicament gent gran, nouvinguts i dones que fins ara no havien tingut formació en aquests temes. I la veritat és que ens està donant molts resultats. I després amb el tema d'accessibilitat treballant bastant amb entitats com és el cas de la Fundació 11 per assegurar que les tecnologies de la informació en el futur son cada vegada més accesibles. Soy una empresa, pues todos los trabajadores, todo el personal de la empresa, los que decidieron que la empresa debería de tener un compromiso y una responsabilidad social cara al exterior y dentro del funcionamiento de la empresa. Hicimos dentro de la organización una nueva estructura empresarial, se crearon unos departamentos o unas unidades, una de ellas era Mireia el Departamento de lo Social, a la cual felicito a Mireia Martí por la gran labor que ha realizado. Otro de ellos se creó el Departamento de Desarrollo Humano. Aquí cambiamos conceptos, nosotros hablábamos no de recursos humanos, sino de desarrollo personal. Hablábamos de desarrollo humano. Todo lo que teníamos que hacer dentro de la empresa tenía que tener esa perspectiva. Lo que está claro para nosotros es que era tanto el desarrollo profesional y la conciliación laboral y familiar era el eje importante para que